Bon dia a tothom. Bon dia. Bon dia. L'exvicepresident del govern, Oriol Junqueras, ha sortit avui dimarts per primer cop de la presó per anar a treballar al campus de Manresa de la UBIC-UCC. Junqueras sortirà 3 dies a la setmana durant 6 hores en compliment de l'article 100.2. Una setantena de persones, entre alumnes, professors i curiosos, juntament amb la vicerectora Sílvia Mas, s'han concentrat a les portes de la Fundació Universitària del Bages per rebre Oriol Junqueras. La majoria dels alumnes s'han mostrat il·lusionats. A mi em sembla bastant bé que pugui sortir de la presó i venir aquí a fer classe. Tot i així, penso que no. Hem d'estar contents perquè pot passar unes hores fora de la presó, però no hauria d'estar a la presó perquè des del meu punt de vista no és cap delicte el que ha fet, sinó que és explicar i donar a entendre a la població unes idees, i des del meu punt de vista estar allà per això és injust, però estic content per ell i hem de seguir treballant perquè tingui la llibertat total. Està molt bé que surti de la presó i que pugui impartir classes aquí a la nostra universitat. A mi em sembla molt bé. Bueno, és com que fa il·lusió trobar-te el Junqueras per aquí. Tampoc m'ho imagino haver-me'l de trobar per tota la situació, però bueno, està molt bé. On ne savait pas, mais je trouve ça bien. C'est une bonne idée qu'il fasse quelque chose qu'il aime dans sa vie, et comme tout le monde en fait. Tout le monde a le droit de faire ce qu'il veut, d'enseigner une seconde chance. Et puis, on n'est pas au courant de ce qu'il a fait, mais je pense qu'il a le droit à une seconde chance. Voilà. Junqueras treballarà en un despatx que té a l'edifici FUB-1 del campus de Manresa de la UBIC-UCC, des d'on prepararà un curs d'història que té pensat impartir a partir de Setmana Santa. Podíem imaginar que despertaria interès, perquè és un magnífic docent i, per tant, semblava que aquesta temàtica una mica general podria interessar a un públic general, sí. De fet, una mica la idea és que en aquestes properes setmanes definim una mica aquesta oferta formativa. La idea és que sigui un curs de curta durada, de formació contínua. Tenim un esbós una mica del temari, temes d'història, de filosofia, de pensament, i el que hem de decidir ara és la quantitat d'hores, si tindrem requisits o no d'accés, el nombre de places, perquè és un tema complex i hem d'equilibrar una mica bé l'oferta i la demanda. La intenció de la direcció del campus Manresa de la UBIC-UCC és normalitzar al màxim la presència de Junqueras al centre.